plenari. El primer punt, l'aprovació de l'acte de sessió anterior de la data 22 de desembre de 2021, del 17 de gener de 2022 i del 8 de març de 2022. Vots a favor? Segon punt, aprovació de la modificació de l'ordenança sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana per adequar-lo a la Reial Decret Legislatiu 26/2021, que data de 8 de novembre. La sola adequació de la plusvàlia a la nova normativa, que es manté tot igual a l'anterior, al 21%, més dues bonificacions que marca la llei. Si hi ha hagut alguna pregunta? Doncs votem. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Després, el tercer punt, aprovació inicial de la modificació de normes subsidiàries, número 6, de l'Ajuntament de Real, després del requeriment de la Conselleria. S'ha enviat a la Conselleria i la Conselleria ens demana un requeriment que és adequar a l'àmbit sanitari el solar que hi ha a la cultura per a poder fer el centre de dia. Entonces, ¿ha hagut alguna pregunta respecte a això? Sí. Ahí se va a ver un centro de día. Sí. Vale. Pero el proyecto anterior del edificio de la agencia de lectura continúa igual. No, cambia el centre de dia. ¿Ah, ho han canviat? Sí. Oye, pero eso prueba en pleno. Estem així ara per fer el canvi d'ús. El destinar a l'edifici no fa falta d'ús pleno. El que és el canvi d'ús, sí, del solar sí. Ya, pero bueno, si se aprueba en Però s'aprovarà. Però primer n'hi ha que fer el canvi d'ús del solar. Vale. Si és àmbit cultural, sanitari, i després ja quan estigui tot el projecte, quan es quedi el pleno, segur ja està. Entonces, si no se va a hacer ese proyecto que se presenta. Però se pot canviar, se pot canviar. Vale, pero el proyecto se perd. El projecte, com s'ha fet també un estudi de veure la gent que va a la biblioteca, en 6 mesos han anat 2 persones, entonces pensem que remodelant la biblioteca actual sobra, entonces pensem que és més necessari per a aquest poble un centre de dia. Vale, ¿ya han fet un estudi sobre el centre de dia? El centre de dia? Clar que sí, sí, també. Pues s'ha fet l'estudi? També s'ha fet l'estudi de serveis socials i n'hi ha, són quasi 300 persones dependents. Com? Quasi 300 persones dependents, sols empleats. I solo ne van 2 a Montserrat, al centre de dia. Això a Montserrat 2, també està el de catàleg de la gent, també n'hi ha en turisme una hora de respir. Es que mentre no tinguem un informe... Jo penso que per mi, vull preguntar, el que fa falta al poble és un centre de dia. Si tu no estàs d'acord, per mi, pues ja saps, votes en contra i ja està. No, ja ho sé, però bueno, no hem parlat. Sí, home, sí. Vale, però és que tu també estàs d'acord en l'agència de lectura i ara ve que ha canviat la cosa. Sí, perquè per fer el centre de dia ens fan falta les dues altures. La planta baixa i la part de dalt. O sea, todo se va a destinar a eso. Sí. Vale, y el proyecto nou se presentará después. Com? Sí, després se presentarà. Quan estigués tot clar en conselleria, perquè també s'ha anat a conselleria una ajuda, a part de diputació, entonces conselleria ens digué que per ser el centre de dia tenia que ser per 2 altures, per metros, i entonces de 2 altures se destinen per centre de dia. Vale, pues molt bé. Has decidit que ho canvieu, pues ja està. Entonces, passem a votacions. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions ninguna. El quart punt, aprovació de la numeració i canvi de denominació dels carrers Amèrica, Sant Vicent, Cooperativa Llauradors i Reis Catòlics. Això és per ficar els noms en valencià, perquè en el catastre i en el INE en castellà se renumeraran i després la placa de, o sigui, el carrer Cooperativa Llauradors, que actualment és carrer Cooperativa Llauradors i Ramaders, el ficarem com està el nom de la placa, carrer Cooperativa Llauradors. Deixar-lo igual. Entonces, si ha hagut alguna pregunta, pues, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Passem al punt 5. Aprovació de l'adhesió al conveni marc de la col·laboració entre la Generalitat i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies.
en matèria d'embargaments per deutes corresponents a ingressos de drets públics realitzats fora del terme municipal de Real. A veure, això és per la gent que dega a l'Ajuntament, si no té comptes en el poble, no se li pot fer ningú tipus d'embargo. Entonces, així, adherint-se a aquest conveni, la gent que tinga els comptes fora del poble es podria embargar. Entonces, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Passem al punt número 6, aprovació inicial de la modificació de crèdit. Llei extraordinari finançat amb romanent líquid de tesoreria per a finançar la part no subvencionada per la Conselleria d'Agricultura, Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica i Transició Ecològica per a la construcció del sistema d'ombratge artificial en el parc infantil i ombratge natural en la zona oest anexa al parc de Real. L'Ajuntament demana una subvenció per fer l'ombratge artificial i natural en el parc. En la zona infantil de jocs seria artificial i després on estava la gàbia del parc restaurar tot això, aquest tros de terreno i crear més vegetació, crear ombratge natural. I també havíem pensat en ficar màquines per a la gent major. Entonces el cost és de 78.820,76. La part que subvencionen és de 34.887 i l'Ajuntament tindria que ficar 43.933,76. Segur que feu una pregunta? Sí. Perquè no me pareix mal, sé que se faci això, però el que no me pareix bé és que se traguen diners de la caixa, vull dir, no se pot fer en subvencions, no se pot agarrar d'un altre puesto. Hi ha un romanent positiu en l'Ajuntament, entonces invertir-lo en el mateix poble. Un romanent positiu, però ja sabem el que passa en això, l'entreguen de la caixa i se va acabar. Però si és positiu ens diuen que estigui... No, jo pregunto, no pot ser per subvenció. De moment no entra ninguna. Ja tenim una part subvencionada del projecte. Ara vaig tirar a un, no? Per 70.000 euros. Ara, en maio Però encara no hi res. 100.000 euros de No lliure s'ha disposició. aprovat res encara en la Diputació. Ni en Conselleria. Però tots els anys, no és que... Ara sí tots els anys. Però vale, ja està. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Passem al punt número 6, aprovació inicial de... perdoneu. El punt número 7, aprovació inicial de modificació de crèdit extraordinari financiat amb el romanent líquid de tesoreria per a financiar el projecte d'instal·lació elèctrica de baixa tensió, memòria tècnica de licitació de la instal·lació de la climatització OCA i treballs d'execució de llars dels jubilats. Com sabreu, hi ha un problema en la llum en els jubilats. Entonces, para solucionar... Para solucionar... No, tranquilo, Carlos. N'hi ha que solucionar el problema... y eso es un cost. Entonces, hay que hacer un proyecto eléctrico y buscar la solución en els jubilats. Entonces, si algú vol preguntar alguna cosa... Sí. Jo volia preguntar perquè el primer any que estiguem nosaltres van comentar de fer això i no se ficaren d'acord. I ara tornem a parlar mateix de treure diners de la caixa, les subvencions que n'hi ha per rehabilitació d'edificis municipals, no hi ha manera de demanar res. S'ha demanat subvencions d'aquest tipus i no m'ho les han donat. No, jo dic que mai vindran, cada any mai venen 100.000 euros de lliure disposició. Això és el que penses tu, però la Diputació encara no ho ha aprovat. Ja. Però bueno, ja estem. Bé, sí, no, jo és un comentari, no és? Entonces, ¿algú pregunta algo més? Pues, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? El punt número 8 és el mateix cas que l'anterior, però en la Casa de la Cultura. La diferència és que ha hagut una inspecció d'Iberdrola i va acabar, els comptadors es va limitar. Entonces el problema el tenim igual però més car que els jubilats.
Entonces también pensem que és un problema que també toca solventar-lo. No sé si algú vol preguntar alguna més. Pues jo he dit el mateix. Perfecte, no. Subvencions, no. Vale. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Passem al punt número 9. Aprovació inicial de la modificació de crèdit. Crèdit extraordinari finançat amb romanent líquid de tesoreria per a finançar el projecte de reorganització del carrer adjacent a la Casa de la Cultura. L'obra del carrer tindrà un cost, és tenim que organitzar el carrer per a fer l'edifici. L'obra tindrà un cost de 48.380,64 euros, dels quals l'Ajuntament pagarà la part que li toque i la família pagarà la seva part. Ja se parlarà amb la família i la família depositarà el que li toqui, la part que li toqui. Entonces, si algú vol preguntar alguna cosa? Sí, jo també. En el pressupost de la passada hi havia una partida de 50.000 euros per urbanitzar aquest carrer. Sí. No dona temps a executar l'obra, entonces no es pot fer, doncs n'hi ha que fer-ho ara, n'hi ha que treure l'obra. Ai, però ara t'havien de treure de la Però caixa? que aquests diners estan en la caixa. No ho sé jo. Ai, com ho fes tu? Bé, la mateixa del teatre, és igual. Bueno, alguna pregunta més? Doncs passem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Vale, punt número 10, modificació d'urgència a l'empart dels articles 93, 91,4 i 97,3. No hi ha cap. Després donar compte de la liquidació de pressupostos de l'any 2021, que ho teniu tots, i donar compte de les resolucions de l'alcaldia també les teniu tots. Però si alguna pregunta, pues Alberto, perdona. Bueno, yo lo pregunto a ti, l'altre dia, quan va ser l'ofrenda, prohibiu el carrer d'aparcar a les 6 del matí, quan l'ofrenda era a les 2. Això no n'hi ha que donar un poc més de temps? Ho dic perquè sabent que és una cosa que anem a fer-la, no crec que en 6 hores la gent que està aparcat ahí, i si surt de fora? Pues la veritat no sé si l'hora que marcava... L'hora va ser sobre les 6 i mitja de 7, ficar-hi les plaques de prohibit estacionar, de Santa Bàrbara, per dir un exemple. A partir de les 2 era quan començava l'acte. Tens tota la raó. He Parlat parlat amb Santos. De què? A ningú començava l'acte de la primera. Ficava prohibit aparcar a les 2. Però l'acte començava... Sí, però anem a veure, si fica prohibit perquè la gent, però jo crec que en menys d'un dia és molt Però precipitat. seria prohibit aparcar a partir de les 2. Sí, A partir però de i si les és una dos persona de no. fora i té el cotxe, té que ser per almenys sabent que anem a fer aquest acte, que va donar 48 hores per almenys. Si vostè contesta, he parlat amb Santos i volem fer un protocol d'actuació a totes les coses puntuals que la policia local estiga reflejades per escrit i el policia que estiga que sàpiga que el dia mañana els falles, n'hi ha el que ha de tenir quan ha de posar les plaques, on les ha de posar, tot que estiga ben escrit. Sí, jo penso per almenys n'hi ha que donar els dies. Sí, Sí, però està buscar la gent la el millor dia forma. abans. En Té això raó, no, té raó. sí. Té raó, Alberto. ¿Alguna pregunta más? Pues, ya, con esto finalizado el pleno. Les menos 4.